Avui a Burjassot per a taula visitem una botiga de productes romanesos de Burjassot. Allí coneixerem Alina i Petronia, qui ens ensenyaran a fer sarmale, un plat molt festiu de la cuina romanesa. Bona vesprada, em dic Alina, soc de Romania i ara estic estudiant a València. Mă numesc Petronia Murariu, avem magazinul în Burjassot Godea, papi și mami, și o să vă prezentăm o rețetă de sarmale moldovenești. La señora Petronia té una tenda romanesa aquí, en Burjassot Godella. Prezentarem una rețetă tipică romaneză, de la zona de Moldova, concretamente. Ceapă, carne și arroz, condimente. În fiecare zonă se pune fiecare ce vrea. Tenim aquí ingredients típics que ens ajudaran, obviamente, a preparar sarmale, sí? I podem començar el procés. Ara barregem la ceba i la carlota i anem a la cuina. A Romania utilitzem l'oli de girasol, però la senyora Petronia em diu ara que com porta molt de temps vivint ací, a València, està molt acostumada a l'oli d'oliva i ja utilitza només oli d'oliva, perquè també és veritat que és molt sa. Tenim carlota, la ceba, la carn i salsa de tomaca. I l'arròs. Si no t'agrada la carn, per exemple, poți utilitzar només arroz sense la carn i, òbviament, les verdures. Aici avem condimente sarmale, Sí, care dă cel mai bun sabor. Dacă nu ai condimente sarmale, nu iese. dona un sabor especial. Hem posat només un poc de pebre negre perquè aquest producte a base de espècies porta ja sal. És una col conservada que es conserva molt de temps. Ara agafem la col i després posem la mescla de carn, arròs i verdures enmig de la col i després enrotllem col i la posem en el plat. Perquè no es pegui, hem de posar el que ha quedat de la col al fons de l'olla. Sí? Senyora Petronia, si veu que no faig alguna cosa bé... Foarte bine, foarte bine, foarte bine. És una sogra bona, I ara posem aquest bacon que s-a fumat i dona molt de sabor. Posem al fons de l'olla 4 trossos i després, a l'inici, posem les altres 3. Hem de posar una o dues fulles de llorer, sí, al fons de l'olla. La col taliada es posa enmig perquè al final, amb 3 sarmale, per exemple, en el teu plat, poses també un poc de col taliada. Una cullera de tomaca. Ara posem les fulles de col. I ara posem aigua, que no es tapin. Să nu le tape bine. Una vegada col·locats tots els sarmale dins l'olla, cal coure'ls de 30 a 50 minuts a foc fluix. Nu lăsa straja să piară, că de-a pierde straja noastră va periși. Este produsul se llama, România se llama afinate, como aquí arándanos. Noroc, salut! Wow! E bueno! Aquí podem veure les 3 ies, són de Moldova, estan fetes a mà. Sunt lucrate manual, com es diu en romanès. És una nata no tan dolça i acompanya a les sarmale i al costat posem la polenta. I aquest és el plat, sí? Esperem que us agradi. Bon profit, poftă bună! Bon profit, poftă bună! Lunca-i luncă, iarba-i verde, ce-a iubit nu se mai vede. Ce-a fost verde s-a uscat, mai, și-a iubit s-a fluturat.
Lunga-i lungă, iarba-i verde, ce-am iubit nu se mai vede. Després de ballar, cantar i menjar, fem un brindis final amb licor d'Affine. I gràcies a Alina i Petrònia, que ens han obert les portes de la seva cultura, avui hem descobert la rica gastronomia romanesa. Trandafir moldovenesc, te-aș iubi, dar nu îndrăznesc mai. Trandafir moldovenesc, te-aș iubi, dar nu îndrăznesc mai. Lunga-i lungă, iarba-i verde, ce-am iubit nu se mai vede. Ce-a fost verde s-a uscat, mai, ce-am iubit